El Xavier diu, en les conclusions associades a l'estudi s'han inclòs propostes de desburocratització. Bé, a veure, caldria veure què entén el company per desburocratització. Sí que el que hem fet a la recerca és recollir sobretot en el que seria la part de la formació dels professionals, tot un seguit de recomanacions que també es fan a la recerca internacional a l'hora de canviar coses. El plantejament moltes vegades és de model. El principal problema és que si tenim pocs recursos, una de les coses que ens deien els professionals és que, esclar, hem d'invertir molt de temps en fer propostes desfavorables que ens obliga l'administració quan els mateixos jutges s'enfaden perquè les fem, dius, ens heu invertit un temps. Però també altres professionals deien que això era la manera de garantir que aquella persona que se li estava denegant la llibertat condicional tingués l'oportunitat, doncs, de poder presentar, doncs, un recurs en aquella situació. I, en canvi, no es qüestionava tant el plantejament que també se'ns deia en els grups de discussió, és a dir, que hi havia vegades que s'utilitzava la informació de la Junta de Tractament per fer un informe i després, com que el CIC t'obliga a fer una sèrie de coses, es tornava a replicar, es tornava a repetir aquella informació. És a dir, encara no hem acabat de trobar la manera d'optimitzar la nostra feina de manera que fent-la en un lloc ens serveixi per l'altre. Per tant, segurament en aquests processos el que caldria és parlar amb els comandaments intermitjos, que és una altra de les propostes que fem, que els comandaments intermitjos ens diuen tots que haurien de ser un factor clau per agilitzar tots aquests processos, i intentar veure com les necessitats que tenen els professionals del dia a dia es poden i s'han de combinar en aquelles necessitats que també té, doncs, el centre directiu, de que es compleixin una sèrie de requisits i seguir les indicacions que es donin des dels jutjats i la fiscalia. Intentava. No sé, a veure si ho puc explicar perquè no sé si ho he entès bé. Quan heu fet la comparació de conglomerats, hi havia un gent classificada en tercer grau, un nombre ampli que podia passar a condicional. En canvi, de segon a tercer, el nombre era força més baix. I després, quan fèieu la comparació des de la circular 2/2012 del nombre de classificacions, el nombre de llibertats condicionals s'havia incrementat, mentre que els que passaven de segon a tercer havia disminuït. Però clar, sí, a veure, jo crec que és que com si tinguéssim una bossa de tercers, que en determinat moment es va activar cap a la llibertat condicional, mentre que els que seguien en segon seguien sense reunir requisits per passar a tercer. No sé si ho he entès bé, eh? Vull dir, la pregunta estaria una mica per aquí. Si hi ha alguna contradicció entre aquests dos aspectes. El que és important considerar és que el que s'ha dit també al llarg de l'exposició és que actualment les persones que arriben a llibertat condicional és un perfil com molt, molt favorable, és a dir, amb molt baix risc. El que hem fet en els anàlisis de conglomerats és comparar aquesta població de baix risc amb una de tercer grau també de baix risc, però és que alhora al segon grau també ens trobem per passar al tercer grau, que no és una població. És a dir, per això ha insistit el Manel en que no augmentàvem el risc de reincidència, és a dir, estem parlant de funcionant com ara, sense, diguem-ne, augmentar el nivell de risc dels interns, es podria fer aquest pas, però això seria, diguem-ne, amb el funcionament actual, sense que, diguem-ne, posem una miqueta més de... diguem-ne, afavorim una miqueta més que interns amb un risc una mica més elevat poguessin fer aquest pas. Llavors sí que ens trobem amb una bossa relativament petita en segon grau que pugui passar, que podria passar no només a tercer grau, sinó a llibertat condicional inclús, perquè els tres perfils eren pràcticament iguals quan fèiem aquelles fletxes que anaven dues vegades,
o sigui, que podrien passar fins i tot a llibertat condicional amb, un, amb, uns, diguem, amb uns nivells de risc o amb unes condicions personals i criminològiques doncs, de baix risc. Llavors, aquí és on, el joc aquest, diguem-ne que seria tal com estem. Ara, el joc de l'administració entenem que hauria d'anar a veure com treballar amb persones de major risc, amb, òbviament amb majors possibilitats d'intervenció rehabilitadora en el medi obert. Però diguem-ne, aquest marge petit ve per aquí. Es podria ampliar, per suposat, però hauríem de veure de quina manera hauríem de treballar amb aquests interns quan plantegen major risc. Bona tarda. Només dues qüestions, perquè n'hi ha moltes, però caldrà veure l'informe, perquè si no, doncs cadascú té les seves expectatives i m'agradaria indicar dues coses. M'imagino que aquest és el primer estudi que es fa a Espanya i al nostre entorn sobre la llibertat condicional. Així que pel valor que té és molt important, perquè deixa una evidència amb la qual després es podran comparar. Qualsevol de les gràfiques és objecte d'un munt d'expectatives. No? M'agradaria... Heu dit dues coses que penso que són molt interessants com a resum general. No? Un és el de que la llibertat condicional potser no requereix tanta supervisió sinó més tractament, que estaria en relació una mica a també a les expectatives que molts professionals deien de que no eren més, entre cometes, no? més arriscats o més favorables o facilitaven el procés, perquè pensaven que just en el medi obert no hi havia programes. Naturalment això és una expectativa molt positiva, però trobo que és... potser molt difícil o no és tan difícil, com ho veieu, una vegada analitzat tot d'una manera més global. El fet de que hi hagi aquesta possibilitat de canvi a nivell d'intervenció fora, no? del que seria el medi tancat. Sí, el que hem de dir també que en el moment que vam fer la recerca i vam preguntar els qüestionaris a la gent, era el moment en què s'havia fet les retallades i tot el del tercer sector havia quedat molt influït. Llavors hi havia doncs, un malestar molt important entre els professionals, que, bueno, que després això ha canviat i ha tornat a diguem, una situació més normalitzada. Però sí que, a veure, el plantejament que nosaltres hem vist en aquesta situació és que caldria una reorganització una mica dels recursos, fonamentalment pensant en que hem de canviar la filosofia i que canviar la filosofia no vol dir augmentar el risc. I això és una cosa que és molt, molt, molt important de tenir-la en compte. Els professionals, els que ens deien, quan els dèiem els primers resultats que anaven sortint, perquè mentre anàvem obtenint resultats quantitatius anàvem fent entrevistes, també ens deien una cosa, dic, bueno, penseu que tot això acaba de començar, vull dir, canviar inèrcies i canviar sinergies costa molt. Insistir en aquests punts que han comentat la Berta, que s'han comentat per aquí. Vull dir, el 80% dels professionals veuen bé les propostes de la circular i a més creuen que han aportat coses. Ara, hi ha un seguit de dificultats que no s'han de ni minimitzar, sinó que s'haurien de tenir molt en compte, perquè això pot tirar enrere. Canviar sinergies de funcionament que ha durat anys i que s'ha funcionat d'aquesta manera i que costa molt. I per tant, més que ser molt brillants en grans canvis, el que s'ha de ser és ser constant i enfocar que les coses, per el que sembla, van bé. Van bé perquè tenim un 76% de persones ben classificades, vol dir que encara que podrien estar a tercer grau perquè compleixin una sèrie de condicions, no ho estan, perquè tenen un perfil de risc molt més alt que els altres, però tot i així, si poguéssim destinar temps i recursos a treballar amb aquestes persones perquè les altres no cal destinar-hi, perquè ja sabem que no reincidiran, destinem temps a aquestes persones i segurament per aquí guanyarem. I l'altre és apostar pels d'interior que, sisplau, comencin abans a fer propostes de sortida amb permisos, perquè el que sí que hem detectat és que la variable permisos és clau. O sigui, l'administració penitenciària el que té molt clar és que abans de fer una proposta de progressió vol veure com han funcionat la gent amb permisos i per tant volen tenir temps per veure si allò ha anat bé o no ha anat bé. Per tant, és clau
que la gent classifiqui quan hagi de classificar el més aviat possible i es comencin a fer propostes de permisos ordinaris perquè veure si allò funciona o no funciona, és el moment. Teniu alguna pregunta més? Més que una pregunta, és un comentari. És, jo, òbviament, no tinc capacitat de decisió en la direcció general, però sí que comparteixo, òbviament, tasques directives i, per tant, tinc una bona, un enteniment de què pensa la direcció general. A veure, conflueixen dos factors. Un és l'interès real en avançar en aquest procés i, per tant, en veure com poder incrementar el nombre d'interès que siguin en règim obert i que siguin en medi obert, i per tant també llibertat condicional. L'única dificultat que podria haver-hi és una dificultat econòmica, dir, escolta, estem en un bloc de crisi, no podem. Però això té dos pal·liatius importants, i no és l'element principal, però per centrar-nos en aquest tema. Un, com ha dit molt bé Manel, és que es pot produir en part alguna distribució de recursos que primi allà on són més necessaris uns recursos que realment són escassos, però per tant encara amb més raó s'han de primar més. I en segon lloc, perquè des d'un punt de vista econòmic, el tenir un inter en règim ordinari en segon grau és caríssim, és molt car. Per tant, quan hi ha contingents significatius que passin del segon grau del règim ordinari al règim obert, per tant, entre en tercer grau com a llibertat condicional, no, se'ns produeixen mecanismes d'eficiència econòmica brutals. Això no ha de comptar, jo abans comentava amb el director general. Si nosaltres ens comparem des d'un punt de vista de la tassa d'elements de l'educació que tenim en els centres penitenciaris amb altres països del nostre entorn, i podem citar alguns, podem comparar amb Gran Bretanya, ens podem comparar amb Alemanya, no estem parlant del Zaire, estem parlant d'aquests països, en bona part amb la resta d'Espanya, el nombre de professionals de tot tipus que nosaltres tenim en l'àrea de rehabilitació en els centres penitenciaris és francament molt elevat, significativament molt elevat. No significa que hagin de ser tants com voldrien, però significativament molt elevat. Si haguéssim imperat una política d'estalvi econòmic, això no s'hauria anat per aquest costat. Per tant, clar i català, hem de mirar els calés perquè al final s'han de pagar els sous, i és lògic. Però allò que determina la política del govern de sempre, per tant, de govern del passat, de Convergència, del tripartit i de l'ara, perquè ha hagut aquí una continuïtat claríssima de Catalunya, no és la matèria econòmica, no és la determinant. El problema se'ns planteja per molts dels factors que s'han dit i també perquè hem de ser conscients d'alguna cosa, i és que encara no sabem ben bé, encara que ho intuïm, com interns que tenen puntuacions elevades en factor de risc, no en el risc canvi, però en factors de risc que han sortit, com es comportaran realment en règim obert amb un increment de les polítiques de suport. I això s'ha d'intentar, però s'ha d'intentar a certa cautela, perquè estem jugant, com sempre passa en el món penitenciari, entre dos contraris. D'una banda, l'orientació que no només és política, sinó que és legal i és ètica, cap a la reinserció social, i reinserció social significa el que significa, escolti, deixar el règim de presó. I al mateix temps, l'obligació que té tot govern i que demana la societat en justícia de garantir-li uns nivells acceptables de seguretat ciutadana. I dintre d'això ens hem de... Per tant, si em permeteu que jo parli una mica en nom del departament, la intenció està clara, però si algun dia es planteja no serà una dificultat econòmica perquè estem parlant de dificultats molt assolibles. Aquí no està el gran volum de despesa, estem parlant de despeses relativament menors, és la meva opinió. Alguna altra? Sí, hay dos tipos de condenas que me preocupan, las condenas cortas, que se lo tragan todo, y las condenas de penados con preventiva. Penados con preventiva. Uno que ya está cumpliendo y que tiene una preventiva que se alarga, no se hace el juicio y al final la cumple toda. ¿Hay posibilidad de soluciones? No sé. No sé.
En la literatura internacional, en el tema de preventivos, recomiendan que se empiece a hacer el PIT, el programa de intervención, de tratamiento, en aquellas variables que no tengan que ver con el delito. No tiene que haber ningún problema, pues si esa persona tiene una problemática relacionada con una toxicomanía o tiene una problemática relacionada con, yo qué sé, pues social, lo que puede ser. Esto no tiene que haber ninguna limitación para poder comenzar a hacerse el tratamiento, porque en principio eso se puede funcionar. No tendría que haber ninguna afectación en ese nivel. En el otro planteamiento de las condenas cortas, pues lo que estamos detectando, ahora estamos haciendo la actualización de la tasa de residencia penitenciaria y estamos detectando una cosa que es preocupante y es que está entrando un 25% de la población que estamos estudiando, está entrando por el cumplimiento de la responsabilidad penal subsidiaria. Es decir, no ha pagado la multa y está cumpliendo penas que no llegan a los 6 meses de prisión. Y esto ya es un 25% de la población penitenciaria que salió el 2010 de prisión, que es lo que estamos mirando, ¿eh? Con lo cual, cuando volvimos a repasar los datos de la libertad condicional, estamos viendo que, efectivamente, en condenas cortas se está aumentando muchísimo esa población. Claro, aquí es donde tiene un significado brutal el modelo mixto. Si nosotros sabemos, por características de los sujetos, que hay un porcentaje que aquí explicábamos que eran estos dos grupos de la izquierda, que tienen un bajísimo porcentaje de reincidencia, podemos hacer una apuesta de decir, pues no hagamos que los profesionales hagan 50.000 valoraciones y estén invirtiendo un tiempo que no tienen en este juguémonosla, pero no nos la jugamos de manera arbitraria y a lo loco, sino con una buena praxis científica que nos dice que la mayoría de estos casos no van a reincidir. Pues en las condenas cortas juguemos más con el modelo mixto y démosles a los profesionales la garantía de que se está haciendo un seguimiento y que esto funciona, porque en último término lo que no puede pasar es que luego por acelerar cometamos el error de nuevas reincidencias, ¿no? Pero garantizando esto se podría pues dar en principio un toque en esa situación. Y claro, volvemos a lo mismo, es decir, ¿de qué estamos hablando? O sea, pues estamos hablando de un tipo de perfil muy concreto, habría que estipularlo. Nos decían los profesionales, no, es que ese tiene una condena corta, pero es que seguramente tiene muchas cosas pendientes y le van a ir bajando. Pero eso no hay ninguna garantía, eso ocurra así. Y el problema está que si sale en libertad definitiva, es una persona que no está entrenada para volver a conducir por la calle Aragón, por decirlo en... Lleva mucho tiempo sin conducir. Y si lo dejamos en la calle Aragón a las 8 de la mañana, lloviendo y en pleno tráfico, lo más seguro es que se pegue el tortazo. Por lo tanto, la garantía de dejarlo a los 6 meses en libertad definitiva sin más, o la de haber probado alguna cosa, aunque sea el tercer grado, siempre será mejor esta primera opción. Y este es un poco el mensaje, un poco de disco rayado que hay que ir poniendo en esa mentalidad que decíamos... de contradecir toda esta situación. Tampoco es fácil, ¿eh? Porque cuando nosotros jugábamos, porque esto es un juego al fin y al cabo, hecho desde un despacho muy sencillo, en el que tú ves las variables, todas te cuadran, se te van para acá, se te van para allá, discutíamos, no es exactamente lo mismo que cuando tienes ahí la situación, tienes 200 internos por evaluar, desde un observatorio es muy fácil de hacerlo, pero luego a la hora de aplicarlo tiene sus grandísimas dificultades, que lo que estamos diciendo es que son enormemente complejas y hay que ir poco a poco, pero que tenemos un margen de maniobra de mejora realmente es significativo y que ojalá podamos avanzar por ahí. Bueno, jo només vull parar per felicitar-vos amb l'estudi que heu fet tan important i com sabeu amb dades argumentar que s'ha d'ampliar la llibertat condicional. I només volia fer una reflexió, a veure, que és que, clar, aquí jo crec que el problema que tenim, ho dic per tots els que esteu importants aquí amb aquesta sessió, el problema que tenim és la gent que no surt en llibertat condicional. Vull dir, a Catalunya la gent és la gent que acaba en segon grau, que és molt alta. Vull dir, això és el problema que tenim, hem de situar una mica, perquè aquesta gent que acaben en segon grau i que compleixen tota la condemna,
com tots sabem, els que estem aquí, són els que tenen la taxa de reincidència més alta. I el sistema penitenciari té una responsabilitat no només sobre els que allibera en tercer grau i en llibertat condicional, sinó que té una responsabilitat també sobre els que allibera en segon grau, que també han passat pel sistema penitenciari, no? I que també, si reincideixen, també li poden demanar responsabilitats al sistema penitenciari, perquè... I aquest és el... ens poden demanar, no? I aquest és el problema que tenim. Per tant, una mica situar que el problema que tenim i on va la vostra recerca és a intentar, no?, aconseguir que aquesta taxa de reincidència tan elevada comparativament amb les persones que surten amb llibertat condicional i amb tercer grau, etc., que l'aconseguim reduir, que hem de fer molt, s'ha de fer, vull dir, jo crec que el vostre esforç va en una via, segurament hem de fer més coses, però vull dir que on tenim un problema real no és amb els que surten, evidentment, en tercer grau o en llibertat condicional, on tenim un problema és els que no surten, perquè aquí sí que tenim una taxa de reincidència d'una situació que és molt complexa, que la gent passi, una part que passa en què tots hem d'evitar-ho i hem de saber imaginar, i vosaltres aneu en bon camí, de saber com podem aconseguir que aquesta situació de la gent que acaba des d'un mòdul de presó fins a, sense, no sé si... potser amb alguna ajuda, però no molta, diríem, aquesta és la situació problemàtica que tenim i el que hem de dir a l'opinió pública. L'opinió pública no li hem de dir que el problema és la llibertat condicional, el problema és que no hi hagi llibertat condicional. Aquest és el problema que tenim, el problema greu que tenim, que és on de situar, és com pot ser que no, que no tothom surti amb supervisió. Això és la idea, i crec que aquesta, la vostra recerca, sincerament, crec que va en la bona línia de posar que el problema no és la llibertat condicional, sinó el que no hi hagi llibertat condicional. Gràcies. Gràcies, Pepe. Jo crec, bueno, absolutament d'acord, però també penso que l'administració penitenciària està fent passos també en aquest sentit, que, de fet, el model una mica teòric que s'utilitza, i hem anat dient algunes idees en relació amb això també, no, el model de necessitat, risc, responsabilitat, va justament en dir hem de posar molts més esforços en aquells interns que tenen un nivell de risc alt, i hem de desplaçar els esforços amb aquells que veiem que probablement sense el nostre suport se n'en sortiran igual. I això és una mica el que també hem anat dient al llarg de la sessió, no? Realment, totalment d'acord amb tu, on tenim el problema és la gent que acaba condemna en segon grau i que surt al carrer i que allà no hi ha ningú ni que faci cap seguiment ni cap procés d'adaptació, ni treballi la família, ni li busqui feina, ni... Però bueno, que crec que quan mirem com a model es va cap aquí, el que passa que, com deien, també això són processos que no són fàcils, són lents. No? Bueno, doncs, si no teniu... Vaja, el senyor fiscal. Que miedo. Yo quería hablar del dibujito, de los dos, no, que, o sea, es que no creéis que hay un grave problema social de transmitir a la sociedad lo que está pasando. Esto de que en España entran por una puerta y salen por la otra, para empezar, es una de las mayores falsedades que yo he oído jamás, y las estadísticas que nos presentáis son rotundas. Somos tremendamente duros, tremendamente duros. Y esa percepción no la tiene la sociedad. La sociedad tiene justa la otra percepción. Y no sé quién debería transmitir esa percepción real a la sociedad. Pero si consiguiésemos transmitir esa percepción real a la sociedad, publicando en todos los periódicos vuestro excelente trabajo, por ejemplo, pues a lo mejor empezaban a cambiar un poquito también las cosas y la gente dejaría de pensar en lo del dibujito de la libertad condicional matando a todos los demás, creo yo. Yo creo que hay un problema que deberíamos... no sé quién, comunicar a la sociedad la realidad social, porque es la realidad, nada más que la realidad. Gracias, ¿eh? Excelente vuestro trabajo.
me n'aprofito, bueno, això que sóc el director de la casa. A veure, però continuem amb el comentari del senyor fiscal. Jo coincideixo bàsicament que aquest tipus de qüestions sempre són molt difícils de comunicar. Però també tinc l'opinió de que la percepció social que és equivocada no és equivocada del tot. Vull dir, hi ha fenòmens que justifiquen, expliquen, no justifiquen, no, expliquen aquesta percepció social. En aquesta casa, en vàrem fer i vàrem presentar, jo no recordo exactament la data, perquè sabeu que sou un despistat per això de les dates i aquestes històries, és que fa un any i mig o dos anys, tot un anàlisi en l'àmbit de menors sobre el temps des del moment de la constatació oficial del fet que comportava l'actuació de la justícia fins al moment de la mesura. No quan s'executava, quan s'imposava. I estàvem parlant de dates llarguíssimes. Això ens passa també en la justícia d'adults. Quina diferència hi ha en aquests aspectes amb algunes administracions de justícia i d'execució penal europees i sobretot en el món de la mitja Europa i del nord d'Europa? És que la resposta de la justícia al fet penal és molt més ràpida i per tant es permetin que sigui molt més curta, molt més feble. Des d'un punt de vista psicològic, s'està utilitzant quelcom que és negatiu i que jo estic totalment en contra, però que comporta una certa reacció. I és quan triguem molt a donar la resposta per una multiplicitat de circumstàncies, tenim una tendència exageradíssima, entre altres coses, a posar penes molt dures. Cal, complementàriament, aquesta feina de comunicar bé, perquè efectivament jo coincideixo amb el fiscal en que les xifres, les dades són quines són i són esgarrifadores, i jo he predicat per activa i per passiva. Però sense prejudici això hem de mirar també de com, des d'un punt de vista de l'eficàcia i del sentit de justícia, la resposta penal, amb tota la prudència que ha de ser des d'un punt de vista que ha de tenir una immediatesa com un element primari, ha de guanyar de forma substancial en temps i forma. I això, quan més joves siguin, més, perquè la percepció del temps que té el jove de 15 anys o el jove de 23 o 24 és molt diferent a la que tinc jo en 60 i pico. I per tant, un temps de 2 anys, un temps de 3 anys, un temps de 4 anys en tenir una resposta penal és també una barbaritat que també ens separa d'Europa. Gràcies. Bé, sembla que no hi ha cap altre... Ah, sí, Antonio. El tema interessant. Jo crec que, de totes maneres, el fet de veure les dades pot permetre una cosa que és molt important. No sé quina és l'opinió pública ni com es pot canviar. Ojalà ho sapigués, perquè potser em dedicaré a una altra cosa, però la qüestió és que sí que és veritat que pels professionals és de molta utilitat saber les evidències, perquè això ens permet veure, simplement aquella gràfica que veu, doncs els de llibertat condicional han pujat i els de tercer grau han baixat, doncs possiblement són les mateixes persones que s'han anat intercanviant, possiblement, no ho sé, amb seguretat. Clar, però això és bo, perquè vol dir, bueno, tinguem cuidado en que aquella curva que anava baixant, doncs no la fem baixar. Ara, els professionals, com és lògic, també viuen en una societat on tenim un munt de creències. El problema és cap a on tirem les nostres decisions. I penso que és molt rellevant tenir aquesta informació i tenir-la reiterada, i en aquest sentit jo, com deia també el Pepe, bueno, felicito molt el tipus de treball i sobretot la perseverança en fer-ho, perquè ara ja tenim sèries que val la pena anar mirant, no? Però en qualsevol cas, de cara als professionals és molt útil saber com van aquestes coses, malgrat que hi hagi marges d'error, que en tot estudi quantitatiu segur que hi són, eh? I jo crec que l'interessant és que persones com tu, que continuen estant als mitjans de comunicació, doncs pugui defensar aquests plantejaments davant d'un cuní, una rahola, que quan es poden a mossegar, mosseguen que no vegis. A tu... Sí. Bé, doncs penso que ara sí, no hi ha cap més intervenció. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència i fins la propera.